alcaldessa, senyores i senyors regidors. Abans parlaven de la violència masclista i les agressions contra les dones en política i dèiem que és una cosa que pot estar present en tots els partits. Bé, doncs ara anem a parlar de la corrupció, que és una altra cosa que també està lligada a molts partits polítics. I són dues qüestions que posen molta foscor en la política, malauradament. I no són un problema de sigles, són un problema de com s'exerceix el poder. I en aquest tema, tots els partits tampoc som iguals. La diferència està entre qui denuncia i actua, qui calla, qui tapa, qui instrumentalitza. Hi ha partits que quan arribem a les institucions intentem apagar incendis i hi ha altres que són la gasolina. I això és el que és Vox. Això és el que és Vox. Vox és a la política el que la gasolina és al foc. I és que apenes han tocat poder i apareixen escàndols, irregularitats, gravacions, casos que embruten les institucions i la política. I no estem parlant d'una anècdota menor. Estem parlant ni més ni menys de diners que han recaptat amb l'excusa de la solidaritat, diners que la ciutadania ha donat per a les víctimes de la Dana en un moment de dolor, en un moment d'emergència, en un moment de necessitat. I el que ha passat és que els diners no han arribat a les víctimes. I ho han dit els propis membres de Vox i de la Revuelta, no ho diguem nosaltres, ho han dit ells mateixos en els àudios. Vostès han jugat amb les emocions i el dolor de les víctimes. I davant d'això, què fa Vox? Han depurat responsabilitats, han donat explicacions, res, silenci, tirant balons fora. No, es que ahora dicen, no, es que estos de la Revuelta no tienen nada que ver con nosotros. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no? Van a tornar els diners? A veure com ho expliquen a la ciutadania. Van a tornar els diners a totes aquestes persones que, animades pels càrrecs de Vox en les seues xarxes socials, han fet donacions per a les víctimes de la Dana? I això és el que està passant així a València, jugant amb el dolor i el patiment de les víctimes. És que dona molt de fàstic, de veres, dona molt de fàstic. I això és que no és un fet puntual en Vox. Fa uns dies van conèixer que el portaveu de Vox, així present, el senyor González, que cobra una dedicación exclusiva en este ayuntamiento, mantiene una actividad profesional privada incompatible con esa dedicación. ¿Cómo le llaman ustedes a eso? Fa uns dies van conèixer que l'Auditoria Municipal ha detectat irregularitats en contractes menors de València Activa del senyor Juan Manuel Bárcenas, així present també, uns fets tan greus que ja estan sent investigats per la UCO. Mireu, Vox en València ha estafat a les víctimes de la Dana, ha estafat a l'Ajuntament de València i ha estafat al seu electorat. I tot això en 2 anys de govern. Després vostès van donant lliçons de patriotisme, del Partido de los Valores, de veres, quin cinisme, quin cinisme. Des de Compromís ho tornem a dir, esta és una moció que tots els grups de l'Ajuntament haurien de votar a favor. Els primers, vostès, el partit dels valors. Perquè qui furta els diners a la ciutadania, qui juga amb la solidaritat, qui embruta les institucions i qui actua amb aquesta falta absoluta d'ètica, no pot estar a les institucions. És una defensa de la dignitat institucional, de la transparència, però sobretot una defensa de la dignitat de les víctimes de la Dana. Volem saber quants diners s'han recaptat, on estan, en què s'han gastat i que tornen fins a l'últim euro. Senyora alcaldessa, és que no es pot governar mirant cap a un altre costat mentre el seu soci de govern acumula opacitat, escàndols i sospites. Avui tenim un altre més. Però, clar, què va dir vostè, senyora Català, que s'ha passat un any encobrint i tapant les mentides de Mazón i és membre del partit més corrupte de la història?